ja portem 5 minuts. Comença, Júlia. Doncs benvingudes i benvinguts a tots, amb bon i amb any. Jo diria que estem d'aniversari. Compleix 5 anys. Molt bé, i ara jo faré allò que la Júlia odia. L'interrompeixo i faig un canvi de guió. Júlia, et faig un canvi de guió. I diu així: 5 anys versants, 5 anys de versos compartits. Avui celebrem 5 anys d'un somni que va néixer de la sensibilitat i la generositat d'una amiga estimada, la nostra Júlia. 5 anys d'un recital poètic que des de la primera paraula dita va obrir un espai de trobada, d'emocions i de bellesa compartida. Aquest recital no és només poesia en veu alta, és el fil invisible que ens uneix, és la força de la paraula que es fa comunitat, és la memòria viva d'aquell gest inicial que encara avui ens inspira, Júlia. En aquests anys no sols hem recitat, sinó que també hem pintat, hem ballat els poemes, fent-los viure amb colors, gestos i moviments que els han convertit en experiències úniques i compartides. 5 anys després, donem gràcies per cada vers, per cada silenci, per cada mirada còmplice i sobretot per l'esperit, Júlia, que ho va fer possible, que aquests versos segueixin caminant i que la llavor sembrada continuï florint entre nosaltres. A la nostra Júlia, amb tot el cor, gràcies per regalar-nos versants. I ara sí, Júlia, que el guió continua tal qual està escrit. Després de que acabem aquí de la fibra, una vegada més us presentem un recital poètic de les compartides. Un recital amb 4 parelles i mitja de poetes. Una parella per cada any, per commemorar cada any la nostra versa. Cada parella regalarà paraules pròpies i paraules compartides en un diàleg de versos i emocions. I recitarà un solo conjunt, recitat i perdó. I cada poeta fa les coses individuals, evidentment recitat per propi poeta. També escoltarem una espècie d'ocultar la cara que és de Portugal. Sempre li acompanya el col·lectiu d'artistes de sac, que ens agrada a uns temes musicals del poemari Set tables d'amor i un voltes. Doncs anem a començar per la primera parella, que només és mitja parella. Per tant, està formada per la Carme Rumia i la Montse Artal. Un aplaudiment per la Montse, sisplau. La Carme Rumia... No, aquí Montse... Deixaré el colors. La Carme Rumia s'ha disculpat, no ha pogut venir. I la Montse Artal és tan maca i tan agosarada que diu que ja recitarà tota sola. La Montse és membre del col·lectiu i és molt coneguda entre nosaltres, tant per la seva obra pictòrica com poètica. Veïna de Sants, sempre, una dona plena d'inquietuds que la duen a experimentar en ambdues disciplines, demostrant que experimentar és creació, és gaudi, és, en definitiva, aprenentatge. Sigues molt benvinguda. Si vols t'aguanto el mic. Gràcies a tu i a tots els que esteu aquí. I començaré, evidentment, per aquell poema que han enviat la Carme, Ròmia i Agustí. Una molt bona poeta reconeguda, ella és de Lleida, i ens diu així: ara que encara soc dins l'argent viu del temps. Ara, abans del futur i després del viscut. Ara, que he vist la vida amb gust per caminar. Ara, des del present, no renego el passat. Ara, sense dubte, no dic no al que vindrà. Des del quotidià avui, sento l'odor del temps. I no em sé avenir que després no res. Flairo perfums d'ombra que s'apropen, silents, però em quedo amb l'alè que respiro del viure, mentre sigui possible poder seguir vivint. I jugo, mentrestant, a fer ballar la rata amb el mirall del temps que guardo
a la butxaca. Gràcies. Bé, i per seguir, ara us en faré a veure. Meu comença dient vida expectant, com un vers sol d'un poema no escrit, com gavina que no sap planar, com fulla cardoral aferrada a la branca, com alzina surera sense escorça que l'abrigui, com la neu al punt de fosa, com sínia sense cadúfos, com vinya seca que no coneix verema, com ona sense platja, com barca sense port, com vida sense mort. Molt bé. Gràcies. N'hi ha alguns, però bé, considero que és festa major i a vegades hi ha sentiments que si s'expressen molt clarament doncs deixen a la gent tocada. Per tant, ara us en faré un que se'n diu retalls literaris i que cadascú acull el retall que li vagi millor. Reciclar l'infortuni, sacsejar les muntanyes per treure la pols, convalescència expiatòria. L'aigua de la font és clara, com les promeses intactes d'un somni. Els autèntics herois moren per ser oblidats, regnats sobre cendres d'un món desaparegut, abandonats en consignes d'estacions llunyanes, perseguint la pròpia ombra quan ja no hi ha enemics. Màrfega esborrifada. A fora, el dia es desvella igual de nul. L'or no es rovella. La gangrena mai no cura. La misèria parasita el pensament. Un silenci monacal. La nit es menja les estrelles. Tenia a les mans, els ulls, tot l'horror del món. Pul·lulen curiosos fantasmes estimats, absents. Has vist l'infern abans de néixer? Núvols gotegen el cel. La glaçada pluja esgarrafa la cara. Instruments sonant en el buit. Empantanegada amb els seus fangars. Fum, bafarades, constel·lacions fantasmagòriques, aurores boreals, larves drogades, mosques abeuradores de fems. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ara, tot seguit, escoltarem una cançó de Josep Olivares. Ell ens dirà el que interpretarà. Moltes gràcies, Josep. Vale. Hola, bona tarda. Bueno, sí, bona. I tant. A veure, tocaré un tema de la Elvira Aragonès, que es diu Crida. Vale? A veure què us sembla. Una poeta molt maca i molt bona. Se sent això? Se sent? Sento una cançó, és la vila, fill del Raval,
la cançó que em crida. Parets de blanc sequí, tanques de mar a l'alba, com tu i a l'entorn de la tramuntana, plàcides al cor i l'hostatge. Baixa el raval del mar, obrim la barca, escolta el meu portal, compartint la vesprada. Sento una cançó, és la vila que em crida, és la vila. Moltes gràcies, perfecte. Gràcies, Oli. A tu, vosaltres. I ara calia una treballa, continua una escola pareja, la companya de Cristina Company i en Pep Panosa, de la primera de Santines. La Cristina ens arriba i Gascó, poeta intercultural, compromesa amb Catalunya i una gran defensora de la nostra llengua i identitat catalana. Ens arriba de les Terres de Gironina, que ens aporta la calidesa i el bon saber d'un jardiner que sap tenir cura del seu jardí. Paraules que donen un dolor de paz i que reflexionen sentiment. Així doncs, comencem amb el Pep de Cristina. Bona vesprada, ben trobats. Gràcies, Júlia, gràcies, Carme, gràcies a tots el que possible. Ja és una satisfacció un any més poder-hi ser. Jo és el segon any que ja porto. La Cristina és la primera edició al tècnic de l'any passat. No fos el tercer, no? No, sí. Aprendre de la terra. Estimo. Sí, estimo la terra. Aquesta terra que li aixeco la pols en cada una de les passes. La terra on recullen paraules, les dites i les silenciades. La terra en qui demano viure de l'alè, de la que he tingut la sort de rebre en herència les abraçades. Tros a tros la trepitjo, sense pretensions. Com un estel fora de l'aigua segueixo lluitant damunt d'ella i ser rebel amb el pas ferm, amb la certesa de tenir el cor valent i escriure el seu lloc. No vull aprendre a no existir, a no pensar, a no cercar a una espera sentenciada. No vull aprendre a aprendre, senzillament desaprendre i a cada pas aprendre. Doncs jo us llegiré un meu que es titula Secrets. Diu així: secreta intimitat que complau el desig i omple el cos de picardia i somriures. Mots provocadors que entenen de vida, compartits sense cap paraula expressa. Imatges que crea la ment i que perduren com somnis viscuts d'una consigna entre dos. Les flors engalanen sants. He tornat a omplir la terrassa de colors sense saber-ne el nom de totes. Elles afloren quan la ciutat no es rendeix. El temps s'escalona i també les castiga, però no s'adonen quan aquest s'arqueja malgrat les voltes, m'allarguen els colors fins a l'infinit. La meva mirada intenta traspassar la seva delicadesa visible i veure-hi
fins i tot en la seva absència. Cap problema. Les trasplanto i els pètals es fonen entre els dits quan es desfullen les flors. I hem malmès sense voler el fruit d'una abella, però jo encara no ho sé. Anirem ràpid. Jo no n'he fet cap de flors, però sí n'he fet una de la nostra dansa, de les sardanes, i es titula Punts lliures. Diu així: un per un ploro els va unir, ball a la plaça del poble. Una dansa refilava mentre ells dos es miraven i alçaven els punys en l'aire. Les seves mans enllaçades traçaven una rotllana, els compassos de l'amor. Els puntets amb espardenyes marcaven els curts, els llargs i fins ahir els punts lliures. Ara un ràpid junt, va. Un llarg camí sota els teus peus. Aprenem les coses més senzilles a cop de perseverança. Aquesta plenitud desemparada em fa ser iconoclasta de lo visible i caminem després de caure fins trobar-nos en una nit sense colors. Pensem dins del mar quan ja hem engolit l'aigua i els petits fils de llum tenyeixen una tranyina. El que sembla fàcil ho assagem 1000 vegades. Però em deleixo pensar que demà no hi haurà prou mar que pugui abraçar. Però llancem a un amor que creiem únic sense pensar-hi. Que som insectes sense salvavides i no sempre surem a temps. I engolim aquesta encisadora sensació per perdre's i retrobar-se. Ara sé que l'aroma del sol em desperta i la tramuntana m'encamina. Les hores se m'arrapen a la pell i un somriure sincer ens encén les pupil·les. Ens mirem les mans i n'esbrinem la capacitat del seu tacte. Gràcies per participar. Moltíssimes gràcies. Bueno, sembla que passen gotes, ja si podem acabar. I ara, tot seguit, hi hauria la tercera parella, que la tenim a punt. Allà en veig una de dreta, l'altra no la veig on està. Però bé, tercera parella, la Sandra Pujol i la Lourdes Senserrí. I quin parell de poetes us presentem. La Sandra, vinguda de la Catalunya central, de Manresa, capital del Bages, se'ns mostra com una dona empoderada i resilient, capaç d'aixecar-se una i altra vegada. La poesia és la seva arma, alhora que la seva força. Ens fa propostes reivindicatives, reivindica el paper de la dona i l'alça als temples actuals. La Lourdes ens ve també de la Catalunya central, d'Igualada, comarca de l'Anoia, i ens arriba, com ella diu, enamorada de la cultura i de la llengua, gran defensora dels drets de les dones i amb una sensibilitat molt especial que ens queda totalment palesa en el seu llibre, que tinc el gust de conèixer, El racó de la Riliu. Un petit gran tresor, una delícia pels sentits. Anem, doncs, a escoltar-nos. Noies, sigueu benvingudes. Un petonet. Hola, bona tarda, gràcies per convidar-nos, felicitats pels 5 anys adreçats. I ara fem el poema conjunt. Sota les arrels. Respirem el caminar del bosc, fluïm lentament amb la vida. Abracem els arbres que estimem i ens arrelem amb força i llibertat. En una d'aquestes petjades, entre sospirs profunds d'aire pur de muntanya, ens vam veure reflectats en el sol, tronant d'un mirall com si trepitja un bassal. Arribada la nit, recollim el dia. La lluna ens guia per seguir endavant. Dibuixem els nostres somnis i els fem brillar amb il·lusió i autenticitat. Gràcies. Ara en farem un individual. Residet. Alça les ales al vol. Respira. Sembra. Apropa. Escolta.
connecta amb la teva essència i arrela't a la terra, sempre endavant, en plena llibertat. Gràcies. L'alegria en el somriure de la gent, les mirades brillants de tot el barri, passejar pels diferents carrers, guarnits o no, les enramades hi són, i han estat treballades, fetes, penjades, dedicades i posades amb passió. Molt d'amor i cura, any rere any, com una tradició. Deixem aquí perquè si tothom pugui recitar abans que tot. Fem un altre. Fem el que teníem... No deixeu, aneu fent damunt de... Vale, és que jo vull que tothom pugui recitar. Ràpid. No, jo crec que els... Bueno, un poema que havia fet per la Festa Major d'Igualada l'he arreglat una mica per la Festa Major de Sants. Tots dos. Alegria, alegria i visca la Festa Major. El mes d'agost és el mes amb més festes majors. El pregó, els castells, els gegants, els caps grossos, els diables, les danses, les firetes, els concerts, els castells de foc i també les gralles i els timbals que sonen amb un ritme alegre que fan ballar a cada pas la cercavila tradicional. La festa major és la festa local per excel·lència, la que ens convida a conviure, a compartir la festa de manera més lúdica i amb més unió. Alegria, alegria i visca la festa major de Sants que ens dona molta vida. Gràcies. Ole, visca! I acabem amb aquest de naturalesa que diu: quan la ciutat encara dorm, desperto d'entre els somnis i surto a caminar. Segueixo el camí de terra, respirant el silenci i la calma de tan bell paisatge. M'endinso en l'orquestra del bosc que cada matí m'il·lumina amb el prenc d'alba, amb l'aigua del rierol, el moviment de les fulles que el mateix vent provoca o el cantar de ocells. Tot un conjunt de detalls a cuidar per respirar net i pur l'oxigen. L'oxigen als nostres de vida. Gràcies. Gràcies a tothom. I ara sentirem una altra cançó de Josep Olivares que ell mateix se'ns presentarà. Bueno, doncs jo, com ha dit la Carri, jo soc Josep Olivares del col·lectiu d'artistes de Sants i ara el poema que vaig a tocar és d'una poeta que es diu Glòria Boig, que la tenim aquí saludant. Glòria, que t'hi volem veure. Una gran poeta. Una gran poeta, una gran artista, una gran pintora, perquè em penso que el quadre que hi ha allà és teu, no? No és teu, Glòria? Oh, quin greu, Glòria, pensava que sí. Bueno, i abans que el dios de l'Olimpo Poseidon no hi doni per llançar la gran pluja, Pot ser que s'hagin acabat les tocarem aquí la cançó, un poema de la Glòria Boig que es diu M'agrada. Per cert, és molt ballable. M'agrada quan estem junts posar la galta al teu pit i sentir el batent del teu cor que tu em dius que lateix per mi. M'agrada quan estem junts i la nit ens va aixucant, envoltat en els teus braços, sentir-me la teva carn. Llavi a llavi, pell en pell, i
quan estem junts, posar la galta al teu pit i sentir el batet del teu cor, que tu em dius lateix per mi. M'agrada quan estem junts i la nit ens va ajudant, envoltat en els teus braços, sentir-me la teva carn. Llavi a llavi, pell a pell, fins a saber que és el mateix l'aire que respirem per sempre. Per sempre. Amén. Moltes gràcies, perfecte, molt bé, gràcies. I seguim amb una noia catalana. Ai, Poseidón, Poseidón. Encara amb la Núria García i la Gemma Limón. La Núria ens ve del Camí d'Amunt, que és vegada miren a la Maresma. No ens trobem. I ens arriben d'aquesta població d'Hosti a l'ara Conjunt. Escoltarem ja dit les paraules que comparen de la Gemma Limón arriba al Vallès. És una cosa reivindicativa, amb una construcció de l'amor i de la contundència amb les dones. I doncs anem endavant. Hola. Bé, ja ens han presentat. Perdoneu, va de dir que la Núria és la segona edició també, i això ens va passar. Bé, llegirem primer un de la meva autoria. Restar amatent. Ella, des de les seves connexions neuronals, feia temps que no restava amatent a una embestida de l'amor sorprenent. Aquella utopia resseguia les esquerdes del seu imaginari per no formar-ne part. Les seves hormones, en contínua transformació, s'havien trobat en un atzucac, del que tampoc en sabien regular. En aquell laberint mental li fugien els pensaments. Pensava que pertanyia a un altre món, o potser només s'havia construït una presó per salvar-se d'un perill desconegut. Tanmateix, restava amatent a un canvi de viatge. Bona tarda a tots. Gràcies, Sants, Versants, al col·lectiu Artistes de Sants, per convidar-me el segon any. I vaig a llegir, no sé que el professor ens provi. Un poema del meu nou llibre, La gita castanalem. Vale, així. Millor així, sí. No he perdut el nord. Tan sols m'he apartat del camí per trepitjar els camps, agafar la fruita de l'arbre, allà on les flors no es marceixen. No pateixis, no sóc beneita, ni aquella hippie agosarada. Ja saps que com tu tinc el cor de libèl·lula. Els anys me'l porten escletxes, algunes més grans que altres, i amb elles conquist. Però encara puc assaborir la mel de la bresca, enfonsar els peus al fang sense deixar-ne petja. Sortir del marge, te'n recordes? De quan ballaves a l'aire, al teu aire, sense cap orquestra?
una altra de la meva autoria. La quimera de l'atzar. La vida és una lluita constant dels éssers vius per sobreviure. A vegades en som conscients i unes altres fem giragonsa sense solta ni volta. L'inescoltable misteri de l'origen de la creació fa que cerquem quelcom que ens apropi de l'última veritat. Però realment ens sentirem complaguts si se'ns revela la gran resposta holística? O precisament tot és fabricat com la gran maquinària d'un rellotge on tot encaixa i funciona a la perfecció i no ens qüestionem el per què? Tota criatura té un motiu d'existència, encara que no el coneguem o no el comprenem. Res és a l'atzar. Ens enganyem si ho pensem. Segon poema. Sempre que obre la finestra, imagino un mar. Com si cerqués el vaixell que la durà a una altra vida. Somia amb la travessia i deixa anar llast, com les orenetes quan migren. Faré el tacte. Sent que tot serà nou i faré el tacte més lliure, conscient de tots els finals, si no assoleix la seva ita. Ara llegirem el poema conjunt. No sé com ho faig. Bé, ho intentarem. La pedra lluminosa. L'amor dels nostres cors ens guia a la recerca de la felicitat. I ens porta pels camins de la vida amb una vella poesia a les mans. El perfum del petricor ens fa levitar i observar la transformació de la mare terra. En el seu misteri per engendrar tot és vivent, aquí i allà. A l'horitzó des del zènit al nadir mostrem unes pinzellades multicolors. I com ànimes viatgeres, cadascuna amb el seu dit, ens hem trobat avui. Per fer brollar la melodia dels mots que de forma natural dansen pel poema. Banyem-nos, doncs, a l'encanteri com a dones d'aigua que som. Dues veus, una del Vallès i l'altra maresmenca, que en la pau de saber-se veritat. S'ha trobat també per cridar els quatre vents en tota llibertat. Ja n'hi ha prou de malmetre la terra i aniquilar la infantesa de dol i fam. Sisplau, pareu la guerra. Gràcies. Quina il·lusió, dues dones d'aigua. Fa molta il·lusió, això. Molt bé, doncs el temps va passant i ha arribat el moment de la cinquena parella, la que està formada per en Frank Guinart i l'Isidre Oller. Veig en Frank, però no veig l'Isidre. Sí, ara els veig a tots dos. En Frank arriba de Capellades, poble que està situat a la comarca de l'Anoia, i jo us pregunto, qui no coneix en Frank? Qui no l'ha vist en algun recital cantant poemes? Sí, escriu i canta poemes. Poemes que expressen el que sent, el que veu, el que olora. Poemes que li permeten treure de dins seu allò que el preocupa, neguiteja, o bé simplement té la necessitat d'explicar.
I el darrer poeta que us presentem avui és l'Isidre Oller. Un poeta que s'ho sap tot de memòria, jo al·lucino. L'Isidre Oller, tinc entès que també és de Parets del Vallès, no? No, no el tens. Doncs me vas dir que era de Parets del Vallès, o és ell que s'ha equivocat, doncs benvingut, i on te cau això? Vius a Parets, per tant ets una mica paretà. Com qui és que també és de Parets del Vallès? Com ella. Jo el nínxol familiar, nou generacions. Calla, no parlem pas d'això ara, parlem de poesia, va. Per tant, ve amb més força que mai per delectar-nos amb la seva veu i els seus poemes. Uns poemes, moltes vegades, sense títols, que surten, no sé d'on surten, surten del seu interior, surten de la seva bossada, la seva curiositat, els fan descobrir d'allà on, a ulls del món, no hi ha. Comproveu aquesta delícia de poetes vosaltres mateixos. Jo també soc de la Noia. No, sí. Tinc un lligam molt fort a la casa. Està bé? Molt bé. Perfecte. El poema comú és per recitar-lo, perquè és va semblar tan bo que vaig dir endavant. Sí? Sí, heu de cridar una mica. Parla d'una dama, si el seguiu fins al final, sabeu el nom d'aquesta dama. Em va venir a rebre el capvespre. Un moment. Poseu-vos així, recte. El secret és que s'ha de cridar molt fort. I recte. Cridarem. Em va venir a rebre el capvespre mentre jo passejava distret amb el gos. Solament em va agafar de la mà. I en silenci va seguir el meu pas. Potser no calia pronunciar cap paraula. Tot s'explicava amb el tacte de les mans. Els colors del crepuscle em van penetrar. Vaig sentir la profunda nostàlgia del sol, esquilagarçant el petit dol d'aquests misteris. Les melodies dels ocells em van sacsejar. Vaig sentir el seu goig incondicional, envellint la vall que s'estenia al meu davant. El verd de les copes dels pins em va commoure. Vaig sentir la seva meravellosa esperança inundant cada racó de la meva ànima. Ella va seguir caminant al meu costat, fins que un bram aixordador va distreure. Algun motor diabòlic gairebé inflamat, mentre perdia el tacte de la seva mà. Lentament, sense avisar, es va fer transparent. Angoixat, vaig demanar quin era el seu nom. Abans de desaparèixer, em va tocar el pit i la paraula poesia va escriure en els dits. Tu no et dignes d'escoltar els teus misteris. Fimbra tot allò que t'envolta. Les lleis, la cova de marbre, les frontisses. Cal que fugis abans que la fronda no venci. Cada nova tria és autoestima avall. Trencs i remolins, la zona més minsa. Mira els teus subterfugis, els fruits, els senyals. Què en trauràs del sutge gris, dels llavis letàrgics, de l'oxigen sord que és breu? N'hi ha molts que no es
estan fets per viure gaires anys. Com n'hi ha molts que no són d'estimar molt. Com n'hi ha molts que no són de llegir cap llibre. Qui és que en sap de la vida? En el castell de la fàbrica, en el túnel del poder, en la trinxera del bar o en el llit de tantes bregues, en el vaixell de l'oficina, en el mur dels sentits, en el cercle dels petons o en el laberint dels sentits. Qui és que en sap de la vida? I això que la vida és la felicitat. Gràcies. No sé si ens recordeu d'un comunicador d'història, l'Antoni Tortajada, que va fer una sèrie de programes a TV3, Històries de Catalunya. Jo el vaig imitar avui, però és d'un text una mica més poètic, no? I faré no Històries de Catalunya, sinó un parell de ficcions sobre la festa major, la que hi ha la festa major involucrada. La primera és... Són històrics, Y la clausura del pregón de repente da un giro al catalán y sigue así. Pares i fills, germans i cosins, de més família, amistats i veïns, només vull desitjar-vos a totes i a tots, amb gran joia al cor, una molt bona festa major. Tota la plaça és un clau, repetint les mateixes paraules, amb força, amb coratge, una vegada i una altra. El pregoner torna a agafar el micròfon per afegir: una llengua només mor quan no es fa servir. Mentrestant, una parella de la Guàrdia Civil al bar de la cantonada, tot aturant el cigaló i rematant la darrera calada d'un Ducados, surt de pressa sense pagar a veure què són aquests crits. La plaça és plena de gom a gom sota el crit de «Bona festa major! Bona festa major! Bona festa major!». Estem a l'agost de 1939. Ningú no recorda ja la plaça, però gràcies a aquell pregoner, la nostra llengua és viva encara. Surt la festa major pel mig, des d'una altra òptica, diu: un ball romàntic de festa major a l'embalat. I un somriure complaent d'una dona en resposta a la mirada feliç del seu marit, mentre es mouen al compàs d'un bolero. Ell no hi pensa, però ella sí, massa. El fill ha anat a la platja amb uns amics, carnet de conduir i cotxe recent estrenats. Que sigui prudent, per Déu, que no begui. El fill, batejat com Jordi, es deia Mohamed. Des que tenia 2 anys que viu a Barcelona. Ara, amb 20 anys, el seu cor torna a Gaza i no entén que sa mare pateixi tant per el cor. Moltíssimes gràcies. Gràcies per aquests poemes. Gràcies a aquestes 5 parelles de poetes, però encara no s'ha acabat. Necessitem altra vegada que en Josep Olivares, l'amic Oli, ens toqui una cançó. Quan vulguis. Epa! Bueno, aquest tercer i últim tema és de la poeta Montse Sorribas, que es diu Ones. Ones s'escuma de mar, acarona les aigües que venen i van.
sorra que vida pròpia té, llisquen per les mans. Són desitjos fugissers d'amor llunyans, bones músiques celestials, signes de l'oracle, rastres del passat, escenari de vida, vincle d'altres espècies, amb els que agonitzen aquest món tan material. On s'escuma de mar acaronen les aigües que venen i van. Gent que batega i creu l'oceà, arrisca la vida amb el desig de començar una de nova, esperança blava, salada, a voltes angoixada, a voltes somiadora. On s'escuma de mar, on s'escuma de mar. Moltes gràcies, Oli, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un bon aplaudiment. Gràcies. I ara ha arribat el moment de presentar-vos a la Júlia. Home, ja he saltat una vegada el guió i ara me'l torno a saltar. És el teu moment, Júlia. Tens poemes molt bonics, amb paraules molt boniques, la teva poesia és molt sexual i jo diria que avui també és el teu dia, no? El fi al cap per Sants existeix gràcies a tu. Per tant, Júlia, quan vulguis, ens fas el teu recitat de poemes. Gràcies, maca. Doncs moltes gràcies, no? I no cal agrair al col·lectiu, a l'Anna Rudà, a la Natàlia, a tota la gent que va confiar en mi ara ja aquell 2019. He conversat, hi ha chances d'això, no? Jo en tinc 5 anys, i els farem el 6è. I començarem un recital amb un poema que el Pepa no se recordarà. Sí, recordaràs, perquè va ser el meu primer recital, la famosa ciutat del Desdonar, que és l'Alma, el teu cor. M'endinso en el teu cor, com la marea. Arrima cada canció, a volta, esclatant en els rimes. És el desig de tenir-nos, d'estimar-nos, el gust, s'adora la pell, els llavis, la liquescència dels cors. El segon, gràcies. Un centre de muntanyes i mira uns quants. A la tarda també hi ha el segon, un poema molt vinculat a Olot, el que va ser el premi, el poema que va obtenir el premi en el primer certamen de poesia antica d'Olot, a la sala. Quasi tot el camí. Jo? Hola, no es comunica? Ja vinc. Vull compartir el dia. Ah, sí, és el de... ja ho has dit, el d'Olot. Va, i què he de llegir jo? No que vull compartir. Ah, tu has compartit. La pell, em dic el teu nom. L'abecedari, l'esplai l'ocult, la rima del sexe. Em dic aquella nerva sensual, l'escriure la pauta del teu cor. És
Molt bé, Julià, molt maco. I ara, Per això va guanyar un premi. ara un poema que la noia de Manresa s'ha recreat, la Sandra, perquè Sandra em va dir, no sé, jo diré, Júlia, que el que digui, la Sandra i jo hem escrit un llibre dues anys, i un diu, l'altre publicarem, espero que abans de Sant Jordi el tindreu a les mans. No, hem escrit un llibre dues. Has de revisir que ho hem de publicar, ja s'entén, no? A més, la Carri creu que està en la vida, que sí que Violet. La Judy Garland, cantant, més enllà de l'art de Sant Martí, una imatge de cel·luloide. Vivia atemorida, desitjant que ell no existís. Tenies por de la seva mirada, de les seves mans forçant el teu pensar. La pell no anhelada. Plorava de ràbia i impotència. El negava. Vas anar solcant. Ara, has après que al final de l'art violeta ningú t'aturarà. I potser cantaràs allò de ara, el quart, Molt bé, Julià, un aplaudiment. Ara, un poema que el senyor Olivares no sé què aquí, no és res. Jo he canviat, no la música, però un de poema. Els tres posicions. L'encanteri de la Mediterrània, que ens sacseja la veu. El silenci, tenim tan absent. Posin el frau obert de la mirada, el curo, el portal, aquell joc que ens reconeix. Amb la dolça melodia, d'una manera, contemplo la vella mar, argent, emmirallat amb un altre. Essència, tacte, l'encís, els seus ulls marats. És l'esguard de la mirada, un brou, a record, l'equador, sota la torrera, tan grans d'ahir, de tu, de nosaltres. Nunca penso anhelar-ho més a les llàgrimes i al darrer, el cinquè, que és un poema que m'escriu, no, sí que és l'altre, que també està pensat en la classe de real. Que vinc a fer companyia. Nina, s'escolen els baquets, la vida. No et cantaré cançons de bressol, ni et contaré rondalles. El teu ninon, el vent passat, l'embat d'un aire, la pluja. No t'escutxaré entre els llençols de cotó fi, el teu bressol etern, la platja de violent. Moltes gràcies, Júlia. Un fort aplaudiment per la Júlia. I ara convidava l'Anna Rudà, L'Anna Rudà, que és la presidenta del col·lectiu d'artistes de Sants, ens dirigirà unes paraules. Bé, bona tarda a tots i a totes. És per nosaltres un plaer haver tornat un altre cop a la Farga, estar aquí a la Festa Major, felicitar la Júlia per aquests 5 anys de manteniment del Vexant. No és pas fàcil, però que com pas a pas hem anat aconseguint. Amb la comissió que formem part d'uns quants companys i companyes del col·lectiu, i també agraïm moltíssim, jo crec que avui és un dia d'agrair moltíssim a tots els poetes que heu fet l'esforç per poder estar aquí amb nosaltres, celebrar aquest 5è aniversari, que veniu de lluny, que no us ha fet mandra de dir ui, plou, no plou, aquesta incertesa que hem tingut fins a última hora, i agraïm moltíssim a la Farga, perquè la plaça de la Farga, malgrat d'alguna manera ja ens estava anul·lant el recital, ens ha concedit que poguéssim fer-lo. Llavors això és de molt agrair, perquè de poder-lo fer no fer-lo és un gran pas i per nosaltres ha estat una gran festa poètica i sobretot a Barçana. Ja no és res, agrair a la Carri, que ha sigut la conductora també d'aquest acte, juntament amb la Júlia,
i sobretot amb el músic, el Josep Olivares, que ens ha delectat amb les seves cançons musicades i cantades dels poetes de les 7 hores de Mots i Bolbassó. I bé, i a partir d'aquí, doncs, moltes gràcies i esperem que acompanyeu tots. I ara tornar a sortir un parell de voluntaris. Necessito un parell de voluntaris. Pep, voluntari? Sí, doncs. Va, un altre voluntari? Perfecte. Va, vosaltres us poseu un aquí i un allà i quan... algú sap com va, això? Algú ha fet mai? Però tu has fet un voluntari. Sí, va, però no, espera que dispararàs abans. Així, crac, un va cap aquí i l'altre va cap allà. Ai, no sé si surten per aquí o surten per aquí. Surten per dalt. Va, vosaltres dos aquí. Va, un aquí i l'altre aquí, eh? Els dos voluntaris. No, massa lluny, Pep. A veure, abans que me n'oblidi, el naixement de Bersans va ser fantàstic. Va ser fantàstic el primer any. Encara recordo els nervis de la Júlia allà a la plaça Benet i Moixí. Jo vaig ser una de les primeres. El següent any vam fer la poesia representada en quadres, no? És a dir, pictòrica. A l'altre any vam tenir la gran idea, perquè si no s'us n'ha donat compte però no estic mai quieta, de fer la poesia en moviment. I aquí una de les que es movia. Em falta la parella. La meva parella de moviment és en Manel Closse. Manel Closse no el tinc aquí. Per tant, hi ha algun home voluntari que me vulgui venir a fer de parella? Mira que maco. En Frank, bravo! En Frank, jo no he escoltat la música l'ha preparat l'Olivares, ara ens la posarà i hem de ballar. Vale? I, sisplau, quan el Frank us animem, sisplau, tothom a ballar. Ballem, celebrem aquest 5è aniversari. Calla. Per tant, aquí darrere hem preparat una petita decoració amb aquests número 5 i amb uns poemes. Aquests poemes ens els han fet arribar poetes que volien venir a recitar i no han pogut. Hi ha la Joana Ramos, qui hi ha? En Seroi, qui més hi ha? L'Elena Rivera. Qui més? El Carles Jardí. I? I a Miquel Horta. I també han volgut que hi fossin presents, doncs així, d'aquesta manera. Molt bé, i ara que comenci aquest gran fi de festa. Tu prepara't, perquè abans de començar a ballar has de fer estiraments i no quedis encartronat, Així, perfecte. Per tant, jo dono el micro a la Júlia i, Oli, quan vulguis. No sé quina música. Ui, va. I nosaltres quan? Ara, I els amics encara no. Nen, una mica més de ritme. Ens fem un cop. Perquè no se cansa. Va, nois, va tots. Va. Oh, Júlia. No surt! Vinga, animeu-se a ballar! No surt! No vol anar a tornar. La has roto. Es que la has roto. Saca mal. Saca mal.
La he desmontado. A l'antiga, tu, a l'antiga. La foto conjunta, què? Vinga, animeu-se tots a ballar. Aquella senyora que està allà al fons del mòbil, ballant. Venga. El marido también, venga. En tens més, Oli, de música? Grup Art. Moltíssimes. Farem una foto de grup tots els quatre, sisplau. Quantes? Quantes? Sou? Natàlia, vinga. Glòria. Glòria, i més falta. I falta Isidre. Glòria, Montse. Molt bé. Qui fa la foto? Qui fa la foto? Qui fa la foto? Posem aquí ningú fa la foto, oi? Qui fa bé? Aquest senyor d'aquí. A veure aquestes coses de la cantonada que es posin bé. Molt bé, perfecte. Va, veiem.